Hola a tothom. Avui veurem com podem posposar mails, programar l'enviament de mails i l'opció de les tasques dels mails. Primer de tot, avui és dissabte i per tant jo lliurement he decidit mirar el meu correu i veig que hi ha una cosa de feina i puc decidir que jo ara mateix no vull respondre perquè estic fora de feina, però em molesta que estigui aquí. Per tant, el que puc fer és posposar aquest missatge. Què vol dir? El selecciono i me'n vaig a l'opció aquesta del rellotge, posposa. Em diu quan vull posposar-lo. Per exemple, jo vull posposar-lo fins dilluns. D'acord? Per exemple, dilluns al matí vull que m'arribi aquest missatge. A les 9. Desa. En fer això em desapareix de la safata d'entrada, però si hagués de recuperar-lo podria fer-ho perquè estarà aquí a posposats. Però aquí, i aquest és el mail. Per tant, és una manera de tenir net la meva safata d'entrada i deixar per més endavant la resposta o la recepció d'un mail. D'acord? Si el vull recuperar, podria obrir-lo aquí i a la mateixa opció hi hauria una que és reactiva i el tindria ja a la safata d'entrada amb el justificant. D'acord? Una altra opció interessant és enviar el mail, llegeixo, jo vull respondre, però no vull respondre ara un dissabte perquè considero que no és oportú enviar mails de feina el dissabte, sinó vull que li enviï, rebi la resposta el dilluns a les 9 del matí. D'acord? Per tant, faré un respon. Aquí li diré, doncs, hola, és a dir, faré la resposta a la que calgui, d'acord? I en lloc d'enviar, vindré aquí els dos puntets i programaré l'enviament. D'acord? I diré que sigui, per exemple, dilluns 11 de novembre a les 8 del matí. Què ha passat? Fixeu-vos, quan jo ho miro així, surt que hi ha un missatge, aquest missatge està aquí, hi ha un enviament programat, m'avisa, i a més en surt aquí, a programats. A programats en surt que està programat un missatge per tal dia. D'acord? Si jo ara pensés que no és interessant programar-lo, doncs senzillament cancel·laríem l'enviament, d'acord? I torno a recuperar el text i podria fer l'enviament ara. D'acord? Per tant, ja hem vist com posposar i com programar un enviament. Una última opció, que pot ser interessant, ara esborro aquesta resposta, no la vull respondre, és l'opció de tasques. L'opció de tasques amb un mail és que aquí, per exemple, em diu que preparin justificant. Llavors, jo podria, doncs això, programar-li un missatge per dilluns, dient-li, escolta'm, aquesta setmana te'l faig, passa divendres, i jo, per recordar-me què d'això, podria afegir què he de fer això, podria afegir aquesta feina a tasques. En apretar aquí a tasques, se m'obre aquesta finestra i aquí posaria, ell em posa el nom de l'assumpte del mail. Jo aquí posaria, per exemple, fer justificant per la Montserrat, per la Montse. D'acord? Podia assignar-me una hora perquè en sortís, d'acord? Si assigno una hora, per exemple, jo això li diré que ho tindré per divendres, però jo ho faré aquest dimarts, que tinc una estoneta. D'acord? Ho faré dimarts a les 10. D'acord? En fer això, què és interessant? Clar, avui és dissabte, aniran passant coses. Jo li programaré una resposta per dilluns dient-li, d'acord, aquesta setmana t'ho faig, passa't divendres, no? Per exemple, respon. Ok, aquesta setmana ho faig, passa't divendres. Jordi. No li envio ara perquè és dissabte i no vull enviar-li ara, li programo perquè s'envia el dilluns al matí. I jo, a més, m'he fet això el dimarts, una tasca perquè el dimarts ho recuperi. D'acord? Per tant, jo quan arribi a la feina el dimarts i obri aquí, m'aniré les meves tasques i veuré que ja tot això, quan ho tingui fet, li donaré un acceptat i em quedarà aquí un fet com marcat. A més, com que li he programat unes dates, m'avisarà
el dimarts 12 de novembre a les 10. I se'm quedarà gravat també al meu calendari. Si me'n vaig al calendari, veuré que, entesos, aquí obrirem l'opció més, perdó, és la primera vegada que l'obro amb aquest usuari i per això hem demanat. Vale? I em surt, fixeu-vos que el dia 12 de novembre a les 10, aquí ja tinc introduït, fer el justificant d'assistència de la Montse, d'acord? I aquí està relacionat amb aquest mail. Lo més interessant d'això és que jo, en qualsevol moment que estigui aquí les meves tasques, penso, això de què anava? Faig així clic i automàticament m'obre el que m'havia demanat la Montse i per tant puc recuperar-ho tot i tornar-ho a agafar al moment. D'acord? Doncs ja ho tenim. Hem vist com posposar un mail, com programar un enviament i com fer servir les tasques.